Doncs mira, Soliloquio és un disc que parla bàsicament de la soledat, no? De com ens suportem en soledat. I ve després d'un any i mig de molta soledat, de sentir-me molt sola, que no té tant a veure amb estar-ho realment, sinó que té a veure més amb un sentiment. I el disc l'he fet durant aquest temps i l'he fet en les meves hores d'insomni, perquè realment he dormit molt malament, porto dormint molt malament ja bastant de temps. I en aquestes hores d'insomni m'he aixecat a mitjanit, m'he posat a tocar el piano i el que ha sorgit d'aquestes hores que són com hores mortes, hores buides, hores molt silencioses, no? I llavors he gravat tot el disc amb la sordina del piano, que és el pedal que s'utilitza per les persones que estudien el piano per no molestar les veïnes. I l'he composat i gravat tot amb aquest pedal de sordina, no? Que també té més a veure amb la cruesa, amb l'entranya, amb anar cap endins, en entrar en la soledat en si mateixa. Hi ha una frase que inicia el llibre de la Marina Garcés, que es diu La passió dels estranys, el seu últim llibre, i que diu que ens estimem sols, soles, no? I em sembla una frase que defineix molt bé el que és soliloqui, que és posar amor en un lloc on podria semblar que no n'hi ha. Jo considero que el món capitalista ens ha individualitzat molt i que qualsevol persona que sigui filla d'aquest sistema l'acompanyarà un sentiment de soledat si no fa un treball profund de comunitat, si no fa un treball profund de generar espais d'acompanyament, de suport, de sostenir-nos les unes a les altres. Jo crec que també és veritat que per moltes raons, no? Vivim en un sistema on ara, amb el preu dels lloguers, amb la precarització que hi ha, arribar a final de mes ens obliga a ser pluriempleades a la majoria de persones i a estar moltes hores ocupades i intentant satisfer el que s'espera de nosaltres. I en aquesta productivitat hem perdut la col·lectivitat, no? I jo crec que la resposta a la soledat està en el col·lectiu i està en el deixar-se acompanyar, no? És una cosa que ens costa molt. Jo actualment la indústria musical la veig molt capitalitzada, evidentment, ja començant per les plataformes de streaming, que són plataformes absolutament corruptes, que paguen molt malament els artistes, però que a part són feixistes, no? Per exemple, Spotify, que ha destinat molts milions d'euros a armament militar, per recolzar genocidis, no? Ha posat diners en la investidura de Trump, ha colat anuncis de la ICE. Llavors jo crec que realment, i també la intel·ligència artificial està fent que moltes músiques que generen molts diners siguin intel·ligència artificial, per tant, que l'ofici de músic o l'ofici de l'artesania, que és la música també, de posar el cor, de posar el cos, moltes vegades, perquè al final una de les coses que més costa de sortir a l'escenari és posar el cos, no? I dir, potser, per exemple, a mi avui tinc un dia en el que no em ve gens de gust exposar-me, no? Però m'he d'exposar i ho he de fer, i forma part del meu ofici, i ho faré, i ho faré a gust, però que crec que hi ha part de l'ofici de ser artista que sí que passa per llocs difícils, sobretot per l'exposició, no? Perquè hi ha molts moments en què ens sentim petites, ens sentim vulnerables, i sortir a un escenari requereix de molta presència, de molta força. Però al final també som el que som, estem com estem, i crec que el més bonic i el més humà i el més sincer que es pot fer és compartir-te des d'on estàs, no? I crec que això és una cosa que fem molt poc i que quan s'aconsegueix fer doncs és generosa també. Per mi és pensar que allò que m'està sanant a mi també pot sanar altres persones, no? Al final, jo no sento que les músiques siguin nostres perquè nosaltres composem a través de totes les composicions que hem sentit a la vida, no? Per tant, realment simplement estem formant part d'un teixit o formant part d'un col·lectiu, i això em sembla preciós, no? Llavors, quan tu et separes d'això i entens que no ets tu, que no va de tu la història, t'adones que potser allò
allò que et sana té molt més a veure amb el nosaltres que amb el tu, no? I que, per tant, també pot sanar les persones que ho escolten. Al final, jo crec que estem totes molt iguals, o sigui, ens sentim totes molt iguals, no és un sentiment únic i intransferible el que jo tinc, sinó que crec que és un sentiment molt col·lectivitzat en els mons en què vivim i que crec que sí que és molt important entendre que la resposta està en el nosaltres, no? I que per mi, doncs, fer música i que em vinguin a veure i que hi hagi un nosaltres escoltant i compartint en el mateix espai, en el mateix lloc, és un punt de trobada molt bonic i només per això ja val la pena. Jo a mi m'agradaria que vingués obert a sentir i el que s'emporti és el que s'havia d'emportar, però que hi hagi una obertura emocional a estar oberta al que pugui passar, al que es pugui sentir. Tinc el nou projecte Sistema acabant el nou disc que surt a l'abril i el meu repte és aprendre a conviure una mica més acceptant el que tenim i el que ve. Però en el meu cas, perquè em frustra molt no poder canviar el món d'alguna forma, no? Que és un món molt hostil, però treballant, seguint treballant perquè la gent obri el cor i empatitzi amb les situacions que ara apreten, que són fortes i per tant pugui prendre partit, no? Perquè el poder civil és molt gran i el nosaltres en això també funciona.